Hola, jo sóc la Laia Colet i sóc directora artística i m'encarrego des de l'any passat de fer aquesta assignatura que és nova a l'escola i que hem titulat Introducció a l'espai. L'assignatura el plantegem una miqueta a intentar apuntar algunes eines, o sigui, de començar a dibuixar, hi ha molta gent que no ha dibuixat mai, començar a fer alguna petita escultura. També intentem o intento estimular-los a que vagin a veure exposicions, les comentem a classe. Doncs una mica la pretensió d'això és fer veure com podem treure noves idees i com ens podem enriquir. Una idea de fons que hi ha en tots els exercicis és aquesta d'anar a buscar la idea bona, una idea que superi l'anterior, de no quedar-nos amb les primeres idees i saber anar a buscar referents més enllà dels evidents, més enllà del cinema, que són els que coneixem, que facin que ens enriqueixi aquell projecte que tenim. I llavors, fem exercicis puntuals, que han sigut els de fer una escultura amb un tros de paper, amb un full. Després hem fet unes 2 maquetes amb emocions oposades. Hem començat a fer una mica de perspectiva cònica, perquè fóssim capaços de representar l'espai. I després hem entrat a un projecte concret, partint d'un guió, partint d'un text d'una obra de teatre, per poder-ho conceptualitzar una miqueta més, que no fos tan cinematogràfic. I el que hem intentat és aglutinar el que hem après fins a aquest moment i posar-ho tot plegat a l'obra de teatre, de manera que ens hem obligat a dissenyar uns espais, a dibuixar-los, a representar-los de manera volumètrica amb unes maquetes i també a esbossar el que serien els personatges d'aquesta representació nostra. Quan acabem aquest projecte que tenim entre les mans, que és el somni d'una nit d'estiu, doncs intentaré reprendre una miqueta més tot allò que vam iniciar al principi, que és el món de l'art. Intentar que els nostres alumnes no només vegin cinema, que això ja ho tenim assegurat que ho fan, sinó intentar que també vagin a buscar estímuls en altres àmbits i que l'enriquiment sigui més ampli. I una miqueta aquesta és la meva assignatura.